Les dejeccions ramaderes, per exemple els purins, són un fertilitzant molt valuós pels cultius agrícoles, però s'han d'aplicar en les quantitats justes, en el moment més oportú i sempre que sigui possible, amb la maquinària adequada. Una de les tasques de Futur Agrari, projecte que pretén millorar la gestió de les dejeccions des de la granja fins al sòl, ha estat precisament assessorar els agricultors sobre la fertilització i l'ús de purins. Això ho fem desplaçant-se un tècnic a les explotacions, veure quines són les característiques de la finca i de les parcel·les i quin maneig se fa, i llavors fer-li recomanacions en els moments en què l'agricultor ha de fer les aplicacions de fertilitzants, tant siguin orgàniques, fems i purins, com minerals, adobs de sac. Per planificar les dosis s'han utilitzat eines informàtiques, però també en el moment de l'aplicació s'ha potenciat l'ús de la tecnologia. Per exemple, els conductímetres, que permeten saber la composició i la quantitat de nutrients de cada purí. En cobertures tardanes, o quan la planta ja ha crescut, també s'han fet servir tècniques de teledetecció. Sobrevolem la zona amb diferents plataformes, com poden ser satèl·lits, drons o avionetes, i aconseguim un seguit d'imatges aèries. El que determinem és quines són les zones que estan més fertilitzades i ben fertilitzades i quines són les que tenen una deficiència de nitrogen. I en funció d'això, el que aconseguim al final és obtenir una imatge d'aquesta parcel·la en la qual li podem dir a l'agricultor quina zona ha d'aplicar i en quina zona s'ho pot estalviar i no és necessari aquesta aportació de nitrogen. Finalment, i a banda d'assessorar sobre la quantitat, el tipus i el moment més idoni per fertilitzar, el projecte Futur Agrari també ha estudiat i comparat els diferents sistemes d'aplicació. Utilitzar aquella maquinària que existeix al mercat i que és més eficient des del punt de vista tant agronòmic com mediambiental, com serien els tubs penjants, és a dir, intentem anar substituint el que seria el sistema tradicional de vano, que és un sistema còmode però que entenem que és poc homogeni i que et dona molts dubtes de si l'aplicació és més o menys correcta, cap a sistemes més moderns d'aplicació, distribuïdors, que utilitzen mànegues o tubs penjants, que coneixem que la distribució és molt més acurada i intentar saber la dosi que s'aplica, etc. Aquesta part agrícola del projecte Futur Agrari s'ha realitzat en una àrea de 1.200 hectàrees de la comunitat de regants del Gerri Balaguer, a la comarca de la Noguera.